A tots i a totes, aquí Àcid Presto comentant un nou vídeo pel canal on avui us porto un draft Premier. Què vol dir? Un draft dels que intervenen jugadors reals a l'hora de fer el picking i on la sort és molt més difícil, més aleatòria de que existeixi en aquest, ja que no és una màquina el que provoca que faci un picking o un altre, simplement són dos jugadors que van piquejant cartes. Les fa simultàniament entre 8 jugadors i res. Aviam si després hi ha sort a l'hora de fer el torneig. Tenia dues opcions, hi havia dos drafts disponibles, Premier, un era el de Kaladesh Remastered i l'altre és el de Zendikar Rising. Què passa? Doncs que hem decidit al final que ho faré de Zendikar Rising per un motiu, perquè així les cartes que em surtin les podré utilitzar després, posteriorment, amb els meus decks d'estàndard. Doncs res, sense més dilatació, comencem el draft. Val 10.000 monedes d'or a 1.500 gemes. Jo, en aquest cas, he estalviat unes quantes monedes i li fotrem. Vinga, molta sort i a veure què passa. Posem ready i vinga. Molta sort. També una cosa que volia comentar és que per fi he trobat una plataforma que em permet gravar-me la cara també mentre parlo, per fer els vídeos molt més personals i que no sigui simplement un vídeo i una veu de fons que va parlant, i així jo penso que també queda més guais els vídeos. Farem una prova, anem amb aquest draft, si molen els vídeos, si veig doncs que és indiferent, doncs ho seguiré fent de l'altra manera. Bueno, tornem a estar aquí de nou. Al final he decidit fer un deck negre-verd. Quin serà l'objectiu d'aquest deck? L'objectiu principal serà jugar coses al principi que de baix cost. Party no ho farem, vull dir, no és un deck allò ple establert que l'objectiu, per exemple, dir Rouge és mildejar. No. El meu deck simplement serà coses que vagin molestant, posar comptadors, les poques criatures que tinc, intentar aguantar i un cop hagi aguantat jugar els meus totxos, que em dic jo, que són la 5-5, la 6-5 amb trample, la 5-4 i la 3-4. Després, si podem fer alguna combinació amb comptadors, doncs estarà de més. Amb això, bàsicament, buscaré un dels totxos, en el cas que sigui així. I res, de moment em queden 4 per treure-me'n, em trauré una Adventure Wage, després em trauré un de cada d'aquests dos, tot i que van bé, potser després me'ls torno a posar. Em trauré una terra, ja que tinc la grega, i veurem com queda. Mirem els estats. Veiem l'estat. Bé, així no. Com es mira l'estat? Vale. Mínim 2,9 d'estat, de cost. 16 criatures, 8 no criatures. Provem-ho. Farem una partida, si veig que no funciona, farem algun canvi, el que sigui necessari. Veiem què passa, ara s'ha laguejat. Vale, ens posem una funda maca. Què ens posem? Ara estem fent landfall, doncs ens posem aquesta de landfall. I vinga, va, molta sort i a veure contra qui ens toca jugar. Bueno, ja hem trobat partida contra en Morningstar i a veure què ens prepara. Vale, de moment 3 manàs, força bé. Vale, 1, 2, 2 que ressuscita. 1, 2, 3, va bé, comptadors. Jo crec que me la quedo, simplement perquè m'han tocat aquesta. I tinc això de comptadors i això puc buscar sempre una terra, vale. Comencem amb el bosc.
Aviam si no ens surt un deck de 1000 de ja, vale? Blau, blanc. Comencem. Òbviament no el cliquejo. Tindrà counters? No sé si té counters. Sí que té counters. Vale. Però no sap doncs que jo me'l puc tornar. Però bueno. És un deck de counter. Control. Vale. Un deck de counters i de spells. Però bueno, és el que hi ha. M'ha vingut manar. Vinga. De moment estem bé. 1-9-4. Vale. Que quan juga un Wizard o un instantani o un Sorcery pot canviar un 4 per 4-1. Perfecte. Està bé, està bé. Ara està decidint que descarta. Vale. Ha vingut carta. De moment jugarem aquesta. Em fa por que jugui instantani i em foti de 4 per dalt, però bueno, de moment si ell m'ataca després potser no té bloquejadors. Però bueno. Si he llegit bé l'habilitat, diria que quan poso un comptador me'l puc posar a dalt de tot, per tant està força bé. Aviam què farà. Torna a robar dues cartes. Suposo que se la farà 4. Sí. I directe a la cara. Molt bé. Vale. Manar. Justament el que volíem. Vale. De moment atacarem. Aviam què fa ell. I posarem el nostre bitxo 3-4. Perfecte. Estem ben situats ara. Aviam si acabo de rolar la nostra combinació de comptadors. Bueno, de comptadors, que de moment no en tinc cap. Però bueno. Esperem. Vale. El que em fot és que vagin per dalt les seves criatures. Però bueno. En tot cas, el següent torn, si em ve el següent manar, el d'aquesta 3-3 que podrà bloquejar perfectament. Vale. I el bo és que posareu ulls. Si li faig kicker perquè entra un comptador. Anem amb 2. Vale. Em deixa 9, ok. Ok. Vale. Perfecte. Doncs el que deia. Poso aquesta. Sí, me la poso dalt. I atacarem. Òbviament ell va per dalt. Per baix jo ja li podria parar amb els bitxos que posaré. Perquè ja poso dos bitxos 1. El bo que aquesta 3-3 que ara té lifelink també i vola. Crec que estem ben situats. Clar, ell estic a 9 de vida. Ell també té bastantes coses aquí que... Per exemple, l'1-3 no sé si la gastarà per atacar-me. Ahita, 0-5. Vale, que quan quiqueges et farà una 5-5. Vale, em deixa atacar i bloquejar.
Però bueno, no sé si atacarà. Sí, ataca. 2 per l'aire. I em mildeja carta, molt bé. Perfecte. Ara buscaré... Aviam què em surt. La 5-5 i 3-3. Aviam. De moment no tinc res, no? És que aquesta 5-5 no em serveix. I la 3-3... Vull dir, si m'ataca per dalt estic fos. Vale. De moment llançaré el meu atac. Aviam, tinc que bloquejar 2 criatures mínim. I tindré 3 per bloquejar. 4, 5. Em farà 4 amb aquesta i un 5. Per tant, no me puc jugar a perdre tot. Jo el que faré serà atacar amb 2. Amb una. No, però clar, haig de fer pressió, si no estic cagat. Atacaré amb 2. A veure. 2 se'ls deixa passar, suposo que anirà a 10, vale. Se'n va a 10. I jo li poso la 3-3. Vale. Ara és qüestió de sort. Vull dir, si jugo un instantàneo i és capaç de fer-me 4 de dalt i 5, em vaig a 2. I després hauré de bloquejar-ne 2. Tinc 4 criatures per terra. Com l'amulet me'n pot petar una, òbviament. Però bueno. A veure què passa. Quantes cartes tinc al cementiri? Clar, amb la càmera aquí no ho veig. Tinc 4 cartes al cementiri. Bé, de moment m'ataca de 2. No sé si jugarà res. Millor la càmera la deixem aquí. De 2. De moment no em mata. Vale, aquest guanyava vida. Hauria estat bé. Però bueno. A veure què em juga. De moment deixa 5, que serà el següent. Aquesta de full party massa lenta la veig, només en tinc una que em sigui, que no sé quina és, de fet. Què en tinc? Tinc un roach, un wizard, un cleric, tinc un warrior. Ah, sí, és un warrior, troll warrior. Curiós. Bona. L'únic que no tinc res que voli. Això em fot, Això seria. Té lifelink? No, està a 10 ell. No puc guanyar vida. Em sembla que atacarem tot. Aviam, el comptador li haig de posar amb alguna que no tingui res, en plan que pugui entrar. Vale, me'l torno a la mà. Vale. Aquí ja sé tota la partida seva. Tot i així, bueno, ataco amb tot. La partida és seva. Tot i que hem plantejat una bona defensa, Ho piquem de 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. M'ho bloquejarà, òbviament.
Deixarà que li passin 5. Es queda 6. Li vaig a dir good game. Mira, em podia haver buscat aquesta per petar-li, però ja és massa tard, ara ja. Mira, bueno, aquesta que li donava... Bueno, falta cosa que voli, vale. I concedeixo. Bueno, primera partida perduda. Bueno, molt ajustada, 5 a 6. Excalibur. Un nom curiós. Vale, comencem bé. Segona partida, 2 manars negres. Òbviament no m'ho puc quedar tenint tota la mà verda. Faig un mulligan. Vale. Millor de manars. Òbviament me l'haig de quedar. Però no sé si quedar-me amb la 1 o amb això. Per tant, pot ser... Em trec aquesta. Sí. Segurament em trec aquesta. I ja t'ho sortirà quan hagi sortit. Vale. Sí, comencem. Vulguis o no, això t'accelera un torn. Vale. Hem dit que t'accelerava un torn i és el que vull. Ara sí que em faci un removal, cosa rara. No, també jugo amb això. Perfecte. Directe. Ara ell també va jugar una cosa de 4. Vale? A Basic Land em busca 2. Perfecte. Vale. De moment farem això. Aviam què tens a la mà. Què m'ensenyes? Allora, pues apa. Poso un compte de menjo i un més o més 1, òbviament. Menjo, et peto això i em vaig una 5-4. I vinga, de 5 directes, ni tan malament. Torn 3, una 5-4. Vale. Manar. Suposo que bloquejarà. Jugarem l'insecte. I vinga, de 7. Bloquejaràs o no? No, no bloqueja rarament. Ara jo, la meva sort ja està tirada. Ell té moltes cartes a la mà. Em faràs, vinga. Em faràs lluitar la meva contra la teva. I un altre cop em farà lluitar la meva contra la teva. Sí, ben jugat. No sé lluitar, simplement ell m'ha fet el mal. Vale. Res, jugaré el cocodril. I picaré de 3, ja si bloqueges o no. No? Et vas a 5? Bueno, de moment criatures. Ell està a 5 de vida, té 3 cartes a la mà. Nosaltres hem apretat molt al principi, però ara segurament començarem a retrocedir. Es torna una carta a la mà. Molt bé. Bueno, tenim això, li podem petar la carta que vola.
Depèn de que en si ara està pensant, deu tenir algun removal que altre. Jo el que tinc clar és que ara atacaré. Vale. Bé, comencem bé. Juguem això. Segon. Li destruïm la que vola. Tercer. Ataquem. No sé per què n'he atacat amb tot. No sé per què n'he atacat amb tot. Potser ha estat un error. Vale, posa un comptador. Li posarem aquesta. Mira. I posa 2. Vinga, està 2 de vida. A no ser que un guanyi molt ara, ho tinc bastant fet. Deu tenir algú que infla les seves criatures, segur. Si no, ho tenim bastant bé aquest cop. 20 de vida. Esperem que sí que sigui així. Ja que hem plantejat una bona ofensiva aquest cop. Només té una criatura. Potser té 3 criatures a la mà i ens la juga, però bueno, està 2 de vida. N'hauria de guanyar molta. Sempre em poso molt nerviós, quan passa això. Quan passa això que està 2 de vida i tu veus que tens la victòria, però que no l'acabes d'aconseguir. Em va matar la 3-4. Sí, guanyarà 5 de vida, vale. Guanya 5 de vida, ok. Ok. Això m'ha fotut, perquè jo ara què puc fer? 2, 3, 4, 5, 6. No puc picar de 6, li passaran 5. Bueno. I haig d'anar per totes. I això ho hauria fet fa rato. I el deixo 2 de vida. De moment ens guardem el mana a la mà perquè es pensi que tenim alguna cosa. Vale. Jugo 2 criatures. Un altre removal. I ens quedarem a 2 de vida, el deixarem, vale. Això no pot ser. Es queda a 2 de vida. Sembla el nostre pitjor malson, això. Espero que no li vingui criatura. Vale, criatura. Comencem a retrocedir. Aquestes coses passen. Vull dir, no sé sempre com sembla. Però bueno. Ara, per guanyar, què hauríem de tenir? Ens hauria de sortir... No sé. Ara, per exemple, la meva té amenaça. Si em surt algú de posar comptadors, doncs podríem putejar-lo. Al moment tinc 4 criatures, ell en té 3. Em faltaria una... Ara no li surti criatura i a mi em sortia algú, per exemple, posar comptadors. Clar, i li ha anat molt bé allò de guanyar 7 vides. Vale, es torna una carta, acaba amb dena. La de guanyar vides, és que... Sempre em passa això. I quan vas molt bé, t'acabes retrocedint. Jo suposo que s'esperarà a fer totes les habilitats o se la jugarà ara. Igualment és instantani, pots fer com vulguis. Fatal. Però bueno, nosaltres tenim 20 vides, ell 2. No crec que em surti res de perdre 2. Vinga, sí, se la juga. No vol que li posi, que li faci... Està bé, està jugant bé ell.
I dir, està sobrevisquent pels pèls. I vinga, tots els manats que no m'havien sortit em surten ara. 3 criatures a 3 criatures. Vulguis o no, fatal. Quan comences a retrocedir és el pitjor que et pot passar. I ara ho estem patint en primera persona. Vinga, hi ha una altra criatura amb landfall. No m'agrada gens. No bloquejaré. Òbviament, les meves criatures les guardaré. És que no m'ho crec, tio, vull dir... Passo d'anar de puta mare que només em sortim manàs. Com el deck aquest... Està tenint molta sort. Tot passa perquè no li he fet aquell atac. I s'ha gastat allò amb que la meva criatura es barallés amb la seva. Ah! És que puta. Uf, està sortint un draft de merda, tio. Vinga, i ell té 5 criatures i jo 3, és que... Ell avança i jo no. La diferència. No bloquejo. Ja amb què em surt. Mira. Mira. Doncs la d'amenaça, va. Òbviament. Estic fos. Vull dir, el que estic fent és allargar un patiner perquè ell ja m'està remuntant mica en mica, em va remuntant. Té 5 criatures i en tinc 4. L'únic bo que tinc és que estic a 14 vides i ell a 2. Payam. No pot ser. Va, m'atacaràs amb més, vale? Sisplau, em surti alguna de posar comptadors. Si em surt alguna de posar comptadors, és meva la partida. I hauré remuntat una partida de puta mare. No! Massa manar, ho veig clarament. Massa manar. Massa manar i res de bo. En gira 2, vinga, va. Què faràs? Atacaràs amb tot o no? No és un atac amb 3? Perquè sap que jo tinc 4. Pues jo me la jugo. Ara mateix me l'estic jugant molt. I mira què et dic. Li destrueixo una criatura, que li destruiré la 5-5. Després l'atacarem tot i té amenaça. I em sembla que ho hem fet, ho hem aconseguit, nois. Ho hem aconseguit, no ho crec ni jo. Després de tot el patiment que hem tingut, ho hem aconseguit. Ara sé que guanya vides milagrosament. Ho hem aconseguit.
Bon jugat. Ben jugat. Vamos! Sí! Joder! Impatiment de Déu, És que això de màgic no està fet per gent amb problemes de cor, Mare de Déu, quina victòria! Quina victòria més patida, tio, fins a l'última. I surt el removal. És que era un removal al comptador beso. Sí, senyor. A veure si no ens quedem a 0 amb aquest draft. Primera victòria, ja ens aportem 100 gemes i ens anem a 0. Tinc de comptadors al final, tampoc està tan malament. Estic molt content, però molt content. Vinga, va, anem per la següent. Però així és màgic, vull dir, a vegades tens sort, a vegades no en tens. Vale. Estic plantejant-me que si perdo ara em trec un manar, perquè és inviable, això de tenir-ne tants. Vale, me la quedo bàsicament perquè tinc manar i vull anar a 7. Abans ja era a 6 i... No et puc dir que m'hagi anat malament, però bueno, vinga, un dec vermell. Bé, es destrueixo una lana i se'n busca una altra. Molt bé, i roba carta. Molt bé. Molt bé, no? Va, de moment jugarem l'Skeleton. Mira, gràcies a ell he fet el canvi de dir passes d'un blau-negre que no t'agrada gens a un verd-negre que mira, que m'agrada força dintre del que cap. I un altre manar, això és força bona notícia. Atacarem. Aviam si bloqueja. No bloqueja. Perfecte. Vinga, doncs ens buscarem una altra criatura. Hòstia. Jo crec que l'escarbat és clau aquí. L'escarbat és clau. Vinga, un que grega. Imperadors. Perfecte. Vinga, porto un removal, que m'ha sortit al principi. Impressionant. Tocarem o què? Sí, no? Ataquem. I esperarem el següent... Sí. El següent escarbat. El següent vampir. El zombibat, perdó. Vaja, dic vampir perquè ja ho he relacionat amb això. A veure què em fa. Si em fa punts de mal, mira, encara ho puc parar. Clar, la clau ha estat aquella 2-2 que dona amenaça. El partit d'abans ha estat impressionant. Impressionant. No m'ho crec encara jo. Doncs bueno, allà em pica de 3. Està guardat, suposo, el removal per aquest. Aviam què em traurà ara. Jugo amb 3 colors, Molt arriscat. Jugar 3 colors. Amb un draft, però bueno. A vegades funciona. Primer atacarem. Sempre ataquem primer. Vagi 14. I sí, directament. L'escarbat. Escarbat posa bitxos. Que òbviament me l'intentarà, no sé si em farà punts de mal, me'l destruirà, no té negre, suposo que punts de mal, o vés a saber. Hola! Haig de dir nice perquè aquesta carta és molt bona. Perquè aquesta carta és molt bona.
Posa 4 comptadors més 1 més 1. M'haig d'anar a buscar el removal directe. La qüestió és si el busco ara o després. Podria primer atacar, sí. Sí, per la causalitat. Està clar que haig de buscar el removal. Una de dues. Però també haig de jugar això. Atacarem. Cola o no cola? Va, bloqueja'm amb una bitxo d'aquests. Vale. Doncs l'enxufo 3. Vale, va, 11. Puc jugar-me això i posar 2, 1, que em podran servir per bloquejar, o buscar el removal. Jo crec que podria buscar el removal ara. Gran dilema, El removal serà massa tard després. Per tant, ho busquem ara. Busquem removal, ens el posem a la mà i esperem. Vale. Esperem que no juguin més de 2 terres ara. Bueno, té 5 manàs. Pot fer coses molt dolentes, Pot fer coses molt dolentes. Li haig de dir nice perquè li han tocat 2 cartes. I les posa en joc, és que, tio, pot fer coses molt dolentes. Oh! Quina ràbia, tio. Quina ràbia amb carda. Potser hauria d'haver anat directament pel bat, però bueno. I això no ho entenc, tio, vull dir... No pot tenir tanta sort. Mira, manà. Vull dir, serà GG ara el següent torn, però almenys li haig de petar, que no vull. Però és que ja és massa tard. Aviam. D'intentar-ho puc. Almenys li remoc. I m'espero... Ja estic a 7 de vida. Si no poso res, estic fos el següent igualment. Bueno. Estic fos. És que vinga, va. Vaig a dir good game perquè... És que com vols lluitar contra això, tio? És que a més te l'has carbat i l'elemental. Va. Vull dir... Em quedaré mirant com ho fa perquè ho està fent molt bé, tio, però és... No m'ha aixecat. I vinga, va. I no bloquejaré pas per dignitat. Almenys 6. Molt bé. L'únic que puc fer és aplaudir. Bueno, ja tornem a estar aquí amb la Pring Manta. Vale. 4 manàs, força bé. Puc jugar 2 cartes i una és Moss Pit Skeleton. Si em plantegen algú tan heavy com lo d'abans, vull dir, impossible parar-ho. Vull dir, lo d'abans només puc sentar-me a aplaudir. Si em surt algú més light, doncs podem veure amb què fem. Jo crec que tornaré a jugar això, perquè així el torn 3 poder jugar. Vale, perfecte. Perquè així el següent torn poder jugar el Canopy. Que abans no ho he pogut fer, però li he enxufat una hòstia de 7, Vale. Em fa bastanta por, Bueno, de moment bé. Jugar algú de party, sí, segurament. Som més family friendly.
Vinga, et bloquejaré. Estàs flipant o què? Vale, també juga removals. Va bé saber-ho. Vale. Això es transforma en una 6-5. De moment ho picaré de 6. Te'ls deixes entrar? Tu mateix. Ja buscarem què en surt. Vale. Una és posar comptadors. 1, 3, 4, cada cop vagi comptadors. I l'altra 1, 2, 3. Crec que aniré als comptadors. Encara que sigui tonteria, almenys ara la puc jugar, no? Perfecte. Ell també el té. Serà divertida aquesta partida. Vinga, una altra. Una 6-5. Primer de tot, el picaré. De 6-5. Ja què fa. Bloquejarà, fa de doble bloc. Doble bloc. Perfecte. Perfecte, el doble bloc. Netejo el camp. Torno a anar. I perfecte. No hauria mai tornat una, la veritat. Però bueno. Ara tinc una 6-5 amb trampa. Vale, potser jugar alguna d'equipos? O què? Em pregunto. Em pregunto. Abans de jugar a cap criatura, ho atacarem tot. Anem si em fa el doble bloc. Sí, fa el doble bloc. No passa res. Doncs abans que no faci res, li peto l'artefacto. I pim pam pum. Te'n vas a 6, maco. I et jugo 1, 2, 2. És molt versàtil això, jo no me'n recordava que podies petar artefactos, però bueno, molt versàtil. I GG, ben jugat. Ben jugat. Perfecte, anem a la següent. 2 victòries de moment. Ja porteu un bon rato jugat, però bueno. 2 victòries, tampoc està mal draft. 2 victòries, 2 derrotes. 50 win rate. Mira, 250 gemes. Mira, si en guanyo un altre, me'n vaig a les 1000 gemes. Que seria l'hòstia. No crec, passi, però bueno. Aparello. Aviam si és l'últim contrincant o no. En Childoran. Portem 3 victòries. Vale. Què veig aquí? Que només em surt un manà. Per el que jo tinc entès, quan et surt un manà, no te la pots quedar amb un draft. S'està jugant massa, vale. 3 manàs, me la jugo. A la 1, a les 2, a les 3. Sí, me la jugo. Em trec el bitxo. I vinga, ens la juguem. No tinc gaire bona mà, la veritat, però bueno.
abans que anar-me'n a 5 jugo això. I vinga. Atacarem. I se'n va 19. Em fa descartar 2 cartes. Perfecte. Què descarto? Descarto aquesta i aquesta, sí. Semblarà que tingui aquí un deck de xatar-me coses, però no és així. Bueno, no ha sortit maná, de moment l'atacarem. I Skeleton. Que no el puc quejar, que ara de moment no me l'he quejat cap cop, Que entra com una 5-5. Pagant 5, que tampoc està malament. Se l'està llegint. Uita, el gatet. I pim. Directe. Què, li fotem abans que es creixi? Sí, no? Uah. Hauria de ser comanar cost 2 or less. Atacarem amb tot, un altre cop. Se'n va 15, perfecte. Esperem el maná desitjat. El que no vingui el maná, bueno, ha de ser negre per començar, perquè si no... Ell cae ens cara d'hòsties de 4. Vinga, va, i un altre. És que ell ja comença a tenir totxos i guanya 3 vides. Molt bé. Molt bé per ell. I un altre, vale. Vale. Falta un maná. Un maná negre, que no el tinc. Va, 5-4, molt bé. És que té tots els bitxos verds grans o què li passa a aquest xaval? Joder. És que veus, ara perdré aquesta partida pel simple fet que no tinc maná. Potser m'hauria d'haver jugat millor amb 2, però bueno. Potser sí. Qui sap? Qui sap? Campi cada 10, que això fa molt mal. El més lògic és que li bloquegi. És que com pot ser que ell tingui 5 manàs i jo 3, saps? Això és el que no entenc. És que és això el que no entenc. Com puc perdre un draft d'aquesta manera? Vull dir, és molt pèssim. Vull dir, no he perdut encara. Tinc un rebol a la va, però no tinc un manà negre. Ara 4 manàs. Vull dir, això és llançar el draft. I mi que no m'he tret cap terra, però és llançar el draft. És good game per ell. Vull dir, què vol que li faci? Faci un petó al cul? Pues no. Molt bé, i aquí acaba el draft, que després de patir molt només hem aconseguit guanyar 2 victòries, un draft dolent. Sap greu dir-ho, però bueno. Dintre tot ens ho hem passat bé, que és el que importa. Ja com col·loc aquí, a veure, obrirem els paquets que ens donen.
he aconseguit 250 gemes i dos paquets, que amb una victòria més ens en portàvem 1000 gemes, que ja era un què, que hagués estat guai, però bueno, qui sap. Dos victòries, ens portem 250 gemes. Va, obrirem els paquets, que sempre fa il·lusió. Tenia un d'acord de 21 aquí. Una terra. Caca. Veiem els de Zendikar què diuen. Carta d'or. Hòstia, aquest drac és ben parit. Aquesta també està bé. Fa còpies. Oita, Sky Esclave, aquest també exilia la carta, l'únic que la torna en joc, mira, acaba de convèncer. I ja per últim veiem què ens surt. Mira, un mana mític. Mira que de jugar molt amb els equips de control. Bueno, moltes gràcies per escoltar aquest draft. Ha estat llarg, però ha valgut la pena jugar. Així hem vist doncs, quin és el nivell que hi ha. Hem perdut 3 partides, n'hem guanyat 2. Jo considero que ha estat un mal draft. Dintre tot, hem començat per una ruta que volíem anar blau-negre i al final ens hem desviat cap a verd, no teníem gaires més opcions, tot i així ja hem fet un deck de comptadors que al final no hem acabat de fer el pena. La primera partida ha estat guai, la primera que hem guanyat, i la segona s'ha rendit, però a la tercera m'ha fet llàstima que no poguéssim aconseguir el manar per poder-li plantar cara, tot i que, clar, contra bitxos totxos com aquests costa plantar cara. Però bueno, ho deixem aquí, gràcies per escoltar-me i ens veiem a la pròxima. Adeu!